Torna l'Alqueria Blanca a Canal 9. El primer capítol de la sèrie més vista de la televisió valenciana s'estrenarà en primícia d'ací no res. Ací a Alacant ja han començat a arribar els actors d'esta sèrie. Nosaltres els ampliem la informació d'ací uns minuts. I a Alacant acaba de començar la festa de presentació de la nova temporada de l'Alqueria Blanca. Allí estan els actors més estimats per l'audiència i tot l'equip que fa possible esta sèrie. Seguint la festa es troba Carolina Cellers. Carolina, cares conegudes però també personatges nous a l'Alqueria. Així és, Victòria, preparen-se perquè la quinta temporada de l'Alqueria Blanca ve carregada de sorpreses. D'ací uns minuts i acompanyats, evidentment, per tot l'elenc d'actors que formen el repart de l'Alqueria Blanca, estrenarem en primícia el primer capítol de la quinta temporada d'esta sèrie. Una sèrie que ha guanyat el recolzament del públic i que s'ha convertit en l'espai de ficció més seguit per l'audiència de tot Espanya. De fet, miren l'expectació que està alçant ací i el fet és que alguns capítols han aconseguit mantindre pegats a la pantalla ni més ni menys que més de 650.000 persones. La sèrie es grava ací, a la Ciutat de la Llum, els exteriors, a la colina de Santa Eulàlia. I atenció, perquè tots ells tenen una cita amb tots vostès el pròxim diumenge a les 10:15 de la nit per Canal 9. Nous capítols de l'Alqueria Blanca. Primer capítol, on es desvelen moltíssimes incògnites, Com no podia ser d'una altra manera, després ho van celebrar amb un bon ball al més pur estil de l'Alqueria. Ja saben de què parlem. Toni va estar allí. Catifa Roja, artistes convidats i moltíssima expectació. És la preestrena mundial dels nous capítols de l'Alqueria Blanca. Estic esperant al senyor alcalde i el que no m'apanya molt és el senyor Blai. Això que és la invitació? Sí, senyor. No, que sou VIPs. Total. Que així no pot entrar qualsevol. No, total. Aquí vol vostè? Yo a Ferri. Me encanta, es que me encanta. Pero ¿sabes quién lo domina? Paqui. Oye, sí, pero ten cuidado con Paqui. Quanta bona gent així, no? Home, clar, la gent guapa. Que estic guapa? Gràcies. Alguna sorpreseta? Tens nòvia? Ai, dona. Tu ixes en la sèrie, tu no. Jo que va, ja voldria jo. No ha anat amb un paperet enguany. Cap. Si te'n donen a tu, busca'm a mi. Molt bé, tira-li. Seguint un riu de pedres d'aigua dolça a la falda d'una muntanya gegant naix una alqueria blanca de terra dibuixada que enyora tindre mà. Vinga, senyora. I finalment arriba el moment més esperat d'esta festa. I així és com comença esta temporada de l'Alqueria Blanca. I com que no els volem desvelar què és el que passarà este diumenge, del cinema ens anem a la verbena. Què li ha paregut el capítol? Preciós. Home, pues si saben esperar-lo, desitjar-lo. Està tot l'estiu esperant, no? Esperant l'Alqueria Blanca. I no li ha defraudat. Ni pensar-ho. Se'l tornarà a veure el diumenge? Hombre, mira, diu que sí diumenge, però seguideta. Che, això és trampa. Seràs trampós. Ai, 1, 2, 3, 4, ole! Tot un mestre. Adiós, Ferri. Ay, él dice que ha sido Ferri, no lo sé. Allà va or les dones o a fer-se-la i sobar. Seminarista però espavilat. Bueno, és que a veure qui li diu que no. Mira, per favor. La preestrena mundial de la nova temporada de l'Alqueria Blanca ha sigut tot un èxit després d'Alacant, Castelló i València. I el pròxim diumenge a Canal 9, a les 10:15, 10:30, la nova temporada de l'Alqueria. Recolleu pandereta. Ja ho han dit, I com els havíem promès, ara toca parlar de la nova temporada de l'Alqueria Blanca. Avui és la preestrena a València, però ahir al Teatre Principal de Castelló en van tindre la seva ració. Els protagonistes de la sèrie de Canal 9 despertaren moltíssimes passions. Ells, però el nostre Xavi també. Per fi arriba l'Alqueria Blanca ací a Castelló. Fixeu-vos l'expectació a la meua esquerra i a la meua dreta. Tota esta gent està ací per a saber com continuarà la història i també per a conèixer de prop els artistes. I atenció, perquè avui alguns afortunats els coneixeran en persona. I per a triar d'aixòs afortunats entre tantíssima gent, se m'acudeix una idea. Hem muntat així en un 3 i no res un concurs d'ací, d'estes 6 dones, i serà una guanyadora, i d'estos 5 homes un guanyador que coneixeran en persona els artistes després de la projecció. Primera prova.
un crit. Aniré passant rapidet, com si ara mateix entraren tots els artistes. Va, ajudeu-me a contar. A la d'1, a la 2, a la 3. Guapos! I els homes destaquen poc en els crits, però molt en les mirades seductores cap a Asun. Ui, mira, este ens així de martini. Segona prova, fonamental. Jo l'any passat me vaig morrejar en Asun. Aleshores, m'heu de pegar un beset a mi i jo vos ficaré nota. Puntua més els morros que la galta, però feu el que vulgueu. Mi marido me mata. El seu home la mata. Va, més sentiment. Ui, esta a setembre. Ha clavat llengua. Tens, faena, Ui, ui. Ve. La guanyadora no podia ser una altra, Rosario la Besadora. I el guanyador, Xavi, el pelat de la mirada de gel. I després de l'arribada de les estrelles i de la projecció de l'esperadíssim primer capítol de la nova temporada, arriba el moment de complir la promesa. Així tenim guanyadora i guanyador, en la neta i en la dona. Esta senyora, per a guanyar i conèixer-vos, m'ha donat un bes en llengua. Vos ho jure. ¿De veres? Això de veres. Això és de veres o no? Una miqueta exageres, Des de principi, Fidel, no t'has perdut un. Des de principi. I que me costa, perquè soc camioner i tots els diumenges me fan moure per amunt. És bonic o no és bonic? ¿És fidelitat o no? Què te pareix? Molt bé. Vos pica la pell de gallina o no? No, de veres que val la pena. S'agraït. Per gent aixina val la pena. Vosaltres al final en l'Alqueria Blanca vos fareu novio, sí o ¿Ni no? ha tomata o no ni ha tomata? ¿Tú qué quieres? ¿Tú qué quieres? A veure, anem a proposar que envien SMS. I per acabar, la foto de família per al record.